Els alumnes de Can Canturri ja han acabat el seu recital musical, també hem donat un tomb amb la grossa de Nadal per aquí, pels carrers del centre de la vila, i ara els que sentim són els professors i els alumnes de l'escola Viu la Música de Cardedeu. Ofereixen un repertori més improvisat i menys nadalenc, però amb un objectiu principal, viure i compartir la música. Aquesta és la primera vegada que els alumnes de l'escola Viu la Música de Cardedeu toquen davant del públic. S'estrenen, tot i així, posant-se a la butxaca als espectadors de la fira i mostrant comoditat a l'escenari. Els nervis escènics no els han impedit gaudir del moment. L'escola només té un trimestre de vida i els resultats es comencen a fer evidents. Alumnes que s'enfronten per primera vegada a un instrument, d'altres que el recuperen d'anys enrere i professors que fan de la música la seva vida. Tots ells han compartit un concert d'estils molt variats on l'objectiu és passar-ho bé compartint la música. I mentre alguns gaudien de les cançons, d'altres provaven sort. Ben, mira el vell. 2.325. El veig molt fluix. 2.325. Oriol Bertran. El concurs Qui l'encerta se l'emporta ha donat el premi a una nena de 8 anys, l'única persona que ha encertat el pes del gall que ha vigilat la plaça Sant Corneli durant tota la fira. La Paula Aguado, de Cardedeu, de 8 anys. Paula Aguado, de Cardedeu, de 8 anys. És l'única persona que ha saltat el pes 4,840 kg. Com és que s'ha saltat el pes? Pensa que ha sigut l'única persona de més de 600 persones que han participat al concurs que han saltat 4,840 kg. Ho has dit tu, el pes, l'ha dit la mare o ha dit el pare? Conjuntament, no? Tots conjuntament heu encertat el pes. Fantàstic. Doncs aquí us deixo també amb Televisió Cardedeu, que us està gravant.